Salutacions, comunitat biocèntrica. Moltes persones ens han preguntat de la zona del Montseny, ens han preguntat quina diferència hi ha en bioenergètica. I abans m'he decidit fer aquest vídeo per aclarir algunes de les diferències importants que hi ha entre els dos sistemes. Jo no sóc experta en teràpia bioenergètica, però del que conec puc parlar. Sí, segurament hi haurà molta més informació amb gent que sigui experta, però jo ja ho dic que no sóc experta. Jo sóc experta en biodança. Però puc parlar de les diferències que són significatives. Si bé és veritat que la teràpia bioenergètica i el sistema biodança tenen un objectiu comú, que és el de potenciar l'alegria de viure, la flexibilitat i l'espontanietat de l'expressió de la identitat del ser en el món, els camins per arribar a aquest objectiu comú són camins diferents. Tot i que pugui semblar que tenen moltes similituds, però substancialment són diferents. I vull fer menció, sobretot, a la teràpia bioenergètica està enfocada, primer, que és una teràpia, i a biodança nosaltres és un sistema d'integració humana, no és una teràpia, tot i els efectes terapèutics que té. Això és el més important. I aquesta és una gran diferència, perquè nosaltres no analitzem l'estructura de la persona, les curasses caracteriològiques, no fem anàlisi, ni per tant diagnòstic, que és el que faria el que fan les teràpies. I això és una gran diferència. Les facilitadores i facilitadors sí que hem après a fer la lectura corporal, que ens serveix per anar dissenyant progressivament vivències de la sessió, perquè el grup, en un context grupal, vagi anant al ritme en el que tothom vagi adquirint la flexibilitat, la relaxació i l'expressió de la seva identitat de forma cada vegada més autèntica, més relaxada, més connectada amb la seva essència. Però no s'usa per analitzar i per dissenyar exercicis específicament per la persona perquè es doni compte de les seves limitacions o d'on està l'energia bloquejada o paralitzada, que l'impedeix tindre una relació amb si mateixa i en l'entorn biològicament i relacionalment d'una manera més limitada. Això nosaltres no ho fem. Primer, perquè no som teràpia, tot i els efectes terapèutics, per tant no hi ha anàlisi ni hi ha diagnòstic. I després també una altra de les grans diferències és perquè nosaltres treballem, la nostra manera de treballar és en grup. Nosaltres considerem, des de la perspectiva biocèntrica, considerem que és a partir de les trobades i de la interacció des de la singularitat de la persona, de la interacció que hi ha amb l'altre i en la totalitat, és en el que jo puc anar d'alguna manera descobrint en mi coses que jo no puc veure per mi mateixa i ho faig a través de la vivència. O sigui que el grup és fonamental. I quan estem parlant de vivència, estem parlant de moviments dansa, que en biodança la dansa no està lligada a l'estètica ni a la coreografia, sinó al moviment de la vida, que és dansa en si mateix, no? Si tu mires el bosc, les fulles dels arbres, com es mouen, no? És dansa. Si mires l'aigua, és dansa.
Si t'atures a observar el moviment de la respiració, és dansa, que puja, baixa, tot és dansa. Mentre hi ha vida, hi ha moviment, és una dansa. Una manera poètica, de dir el mateix. Però és aquesta l'accepció que nosaltres usem quan diem moviment dansa o quan estem parlant de biodansa. La dansa de la vida, el moviment de la vida. Llavors, tots els moviments que fem a biodansa són propostes, invitacions de moviment que no són exercicis. Perquè tu et donis compte d'alguna curassa, d'alguna limitació en l'energia, tant a nivell muscular com a energètic. Nosaltres tots els moviments que fem, les propostes de moviment dansa que fem, estan enfocades a potenciar la teva part saludable i la connexió amb la vida, amb l'alegria de viure. Cuidado que això no vol dir que nosaltres totes les coses que estem enfocades siguin de risa, d'alegria, de bon rotllo i així. Clar que sí, per suposat, però hi ha una part d'interiorització també. Que això també forma part de l'alegria de viure. L'alegria de viure no només està cap a fora, és una alegria interna. Quan jo sento internament, estic connectada en el goig de viure, jo puc transmetre aquest goig de viure. És un feedback constant. I aquestes són diferències força significatives, que no hi ha anàlisi a biodansa, perquè no és una teràpia com la teràpia bioenergètica, que totes les coses que fem les fem en grup, tot i que hi ha propostes individuals, en parella i en grup, però el grup és important, o sigui, el continent afectiu del grup és important per al nostre procés de transformació. I després, l'altre factor important és que no fem exercicis, que seria el que fa la bioenergètica. No fem exercicis. Nosaltres fem vivències. I quina és la diferència entre exercici i vivència? Doncs quan estem parlant d'exercici, estem parlant d'un control i una observació des de la ment. Jo controlo alguna cosa, algun aspecte, alguna part de mi, l'observo i li poso la intenció perquè en aquella part, doncs, a partir de l'observació, doncs, pugui donar-me compte de que hi ha l'energia bloquejada o no. I a partir d'allí, doncs, el moviment, vaig fent el moviment fins que allò va tenint tot un procés. Bé, això forma part, la ment està activa. Quan nosaltres fem propostes de vivència, la idea és que l'hemisferi dret, que és l'hemisferi anomenat femení perquè està lligat a la intuïció, a la part creativa, a la part més transcendent de l'ésser humà, sigui el que estigui més actiu, o sigui el nostre cervell límbic, que estigui més actiu, i la part de l'hemisferi esquerre, que és la part més analítica, la part de la parla inclús, no? Que és la que posa ordre, estructura, doncs estigui relaxada. I de fet, quan estem en el moviment, pròpiament dit, amb música i amb el moviment, doncs es proposa que no es parli, que es comuniqui tot el que s'hagi de comunicar amb el llenguatge corporal, que és molt ric, molt ric. Ens hem desconnectat de la riquesa del llenguatge corporal, però de fet és el únic llenguatge universal en el qual ens podem entendre totes les persones. No fa falta que sapiguem llegir, que sapiguem un idioma o un altre o el que sigui, sinó el del cos, el de la mirada, el del gest, el del silenci, l'expressió corporal. Diu tot. I quan no hi ha paraula, no hi ha a on amagar-se. A on amagar-se. I doncs estàs allà, en allò que sents. Bé, llavors la música és molt important, com a biodinàmica també,
però la música és molt important, les cançons estan provades, testades de manera, i són específiques, per induir vivències. Perquè donat que nosaltres entenem que la vida és moviment, és dansa, aquesta dansa està acompanyada per la sonoritat de la vida, que és musical, que són freqüències sonores. I nosaltres usem músiques que se li diu orgàniques. Músiques orgàniques específicament provades per generar vivències integradores. Integradores. Bé, doncs espero que això que t'he explicat d'aquestes diferències significatives entre bioenergètica i biodança et puguin aclarir els teus dubtes sobre aquest tema. Doncs espero que tinguis també moltes ganes de conèixer la biodança i que et puguis posar en contacte amb nosaltres perquè així sigui. Et pots posar en contacte amb nosaltres i conèixer la nostra feina a través del canal de YouTube, que ara et posaré aquí sota l'adreça. I també tenim un canal de Telegram que és t.me/universbiocèntric, tot seguit. I allí trobaràs informació de la nostra feina i de notícies d'interès que considerem que estan dintre del paradigma biocèntric, que ens poden ajudar a pensar i actuar de manera més integradora en la vida. Moltes gràcies. Amor i servei.